Per tant, comencem aquest galop d'entrada amb dues colles amb categoria alevina. Les dues colles de la categoria són, per un cantó, la colla Dimoniets de Lleida i per l'altre, la colla de Mai Jovencells de Cervera. Continuem amb dues colles més. Quines colles tenim? Les colles infantils, Petits Galzeran de Rubí. No, ara hi ha la colla Llampec de Terrassa i la colla Petits Dimoniets de Lleida. Són les quatre colles amb categoria de vi. Ara passem a la categoria infantil. Tenim per un costat la colla Xiralla de Barcelona. I Petits Galzeran de Rubí. Molt bé, colla Petits Galzeran de Rubí i colla Xiralla de Barcelona. I ja estan entrant a la plaça dues colles més. És la colla Escarlata de Lleida. I Petits Amunigrits de Terrassa. Fantàstic. I per acabar la categoria infantil tenim la colla Trapelles de Sabadell, que està a punt d'entrar, i ja està també entrant una colla amb categoria juvenil. Quina colla és? Són la Guspira de Lleida. Colla Guspira de Lleida, que està aquí al mig de la plaça, i la colla Trapelles de Sabadell, que també ara mateix són al mig de la plaça. I continuem amb categoria juvenil amb dues colles més. La Camions de Sabadell i la Brots de Galzeran de Rubí. I per acabar la categoria juvenil, un parell de colles més amb categoria juvenil. Per un costat, la colla Terrabastall de Sant Vicenç dels Horts. I Estelats d'Agramunt. La colla Terrabastall i la colla Estelats, que ara mateix estan passant pel mig de la plaça. I saltem de categoria, de la categoria juvenil a la categoria gran. I estan entrant a la plaça per un cantó la colla Amunt i Crits de Terrassa. I la Dolç Infern de Lleida. La colla Dolç Infern de Lleida amb la faixa de color groc, que és la colla provisionalment campiona del campionat sardanista de la Terra Ferma. Avui s'acabarà de proclamar campiones si fan bon paper. Són de la ciutat de Lleida i van primers al campionat de la Terra Ferma. Continuem amb més colles. Són colles grans, Font de Valldans de Pons. Conjuntament amb la colla Jovencells de Cervera. Font de Valldans de Pons, Jovencells de Cervera, colles del campionat de la Terraferma, i tenim dues colles més. Quines colles més hi ha, Alba? L'Escola Espígol, d'Agramunt. I la colla Grup Natura de les Borges Blanques. Un total de 42 colles avui a aquest concurs de colles sardanistes, que fan aquest concurs el concurs amb més colles de tota la temporada. Més colles, Flor del Segrià, d'Alguaire. I la colla Mirant al Cel, de Sabadell. Benvinguts. La colla d'Alguaire, que fa aquest galop amb una estelada, com és habitual amb ells, és la colla la Flor del Segrià. I continuem amb més colles del campionat de la Terra Ferma. El Xalent de Bellvís. La colla Xalent de Bellvís, que entra conjuntament amb la colla Sol i Xent de Vilanova de Bellpuig. I anem a les colles de la categoria veterana amb la colla Ferma de Ponent, que és d'aquí, de les Terres de Ponent, que entra conjuntament amb la colla Roques Blaves de la Passió d'Esparreguera. Colla Ferma de Ponent, que tot i ser de categoria veterana, com que és del campionat de la Terra Ferma, balla en categoria gran. I més colles veteranes. Aires d'Or, de Santpedor. Que entra conjuntament amb la colla Continuïtat de Terrassa. Colla Continuïtat de Terrassa, colla de Santpedor, colles que ens venen a visitar de fora de les Terres de Ponent. I ara és el moment que entren les colles veteranes que es disputen el campionat de Catalunya amb categoria veterana. Tenim per un costat la colla Sabadell. Ajugaran quina és la colla campiona de Catalunya amb categoria juntament amb una altra colla de Sabadell, la colla Resso. I ja estan entrant les colles grans conjuntament amb una colla veterana. Tenim per un costat de colla veterana Poc de dansa, que estan entrant
juntament amb aquest galop que ja ens porten les colles del Bàsic Toral, les colles punteres, les colles de categoria gran que participen al Campionat de Catalunya. I atenció, perquè ara estan fent la seva entrada per un costat la colla Violetes del Bosc, de l'altra Mans Amigues de Caçà de les Calmes. Colles que van punteres, de moment una va segona i l'altra tercera, veurem si aquesta classificació es manté al concurs d'avui o hi ha sorpreses. I dues colles més del Bàsic d'Honor de la categoria gran que estan fent la seva entrada. Són Mare Nostrum de Barcelona. I colla Xàbiga de Barcelona, rebem a les dues colles la colla Mare Nostrum, que ara mateix va campiona a força de distància de la colla Violetes, que va segona, i que per tant, si no hi ha sorpreses, amb aquest concurs d'avui es nomenarà campiona de Catalunya de l'any 2016. També entra a la plaça la colla Riallera de Vic. La colla de Vic, i ja entren també les colles de la ciutat de Balaguer, en primer lloc la colla Santa Maria de les Franqueses. Ja quedem les altres dues colles que falten de la ciutat de Balaguer. La colla Castellformós. La colla Castellformós, que va allà fora del campionat, és una colla que és fruit de les sardanes que es fan al Casal d'Avis, i entra conjuntament amb la colla líder de Balaguer, és la colla Verge del Miracle, és l'única colla que ha participat als 15 concursos del campionat sardanista de la Terraferma d'enguany, el qual vol dir que si no hi ha sorpreses, avui es podria classificar amb el segon lloc amb aquest campionat de colles sardanistes de la Terraferma de l'any 2016. Thank you.